Bé, acceptada queda la proposta de Podem perquè reforça allò que és important, com ara aquesta estratègia dels menors de la que ens han parlat, incrementar els diners per al fons de cooperació per apropar-nos a aquest 0,7 que ha de ser el nostre objectiu, homologació dels sous en el IVA sense oblidar-nos d'aquesta mirada i d'aquesta lluita contra l'escletxa salarial, una atenció directa sobre les addiccions i no solament des d'una òptica sanitària, sinó també important des d'una mirada social i inclusiva. I per descomptat, el SAT, el Servei d'Ajuda a Domicili, tant de bo en els propers anys, no en 8, sinó molt més avant, tinguem aquest servei a gairebé tots els ajuntaments. Treballem i seguirem treballant, deixant-nos la pell en propostes com aquesta. Res més, ni un però, ni una coma, solament un plaer treballar amb vostès i demostrar una altra volta que el Botànic està molt viu. Moltíssimes gràcies.